Un any més arriba el Carnestoltes i amb ell les disfresses. En aquest sentit, cal que a l'hora d'adquirir els diferents productes per disfressar-se es tinguin en compte tot un conjunt d'aspectes relacionats amb l'ús i la conservació d'aquests articles. Antonio Nuevo és inspector de l'Agència Catalana de Consum. N'hi hauria dos tipus de deficiències. Una seria d'etiquetatge i una altra de construcció. Una seria la d'inflamabilitat, que la velocitat de propagació sigui molt ràpida. Vol dir que crema molt ràpid. Una altra, per exemple, les cordes, que subjecten una capa o un altre tipus, una cinta, que pot ser molt llarga i podria afectar a la seguretat de l'usuari amb un risc d'asfíxia o escanyament. Peces petites, cosmètics amb una data de caducitat no identificada clarament, màscares que dificulten la respiració o fetes amb components tòxics. Aquests són d'altres aspectes en què els consumidors han d'extremar la precaució. Però una de les irregularitats més freqüents amb les disfresses té a veure amb l'etiquetatge. Nuevo recomana fixar-s'hi. Doncs el que m'hauria de fixar és l'etiquetatge del producte, que seria la identificació del responsable, el seu domicili, que porti la marca CE i que porti les instruccions i frases d'advertències en idioma oficial. Sobre aquest tema i altres qüestions relacionades amb el consum, els ciutadans poden trobar més informació al web de l'Agència Catalana de Consum o trucant al 012.